Jo si hagués de dir, quan vaig conèixer en Guillem Cabré me seria gairebé impossible, perquè la sensació que té encara després de 26 anys és que molts conegueren des de sempre i per a sempre. I dies és una cosa com no me sembla mort encara, és dels morts vius que conserven més dins el meu cor i dins la meva memòria. Jo vaig conèixer en Guillem Cabré l'any 1988, quan la relació va ser més intensa, va ser quan el vaig tenir de professor de poesia catalana. Jo en aquell moment cursava quart de filologia catalana i ell feia en aquesta facultat aquella assignatura. No recordo exactament quan vaig conèixer en Guillem, és una d'aquestes persones que sembla que la vares conèixer de sempre. M'imagino, crec que el vaig conèixer a través de Miquel Àngel Riera i segurament degué ser a Manacor en alguna presentació de llibres de Tià de Sarrià. Fa molts anys que vaig conèixer en Guillem Cabré, crec que, si no m'equivoc, va ser l'any 1976. I era una reunió on hi havia en Pere Martínez Pavia, en Ramon Cavaller, gent de teatre. Jo vaig conèixer en Guillem Cabré l'any 1990. Va ser el mateix any de la seva desaparició. És a dir, que només el vaig conèixer durant un any. Nosaltres, família, érem 6 germans. En Guillem era el tercer, jo que som Joan era el quart. Nosaltres, d'en Lots, vivíem en el carrer Montenegro, Palma, i passàvem els estius a la Bona Nova, fins que després que morí la nostra abuela, vàrem anar a viure a Sant Pere Nofre, a Gènova. Els germans vàrem estudiar en el Col·legi de La Salle i en Guillem, antes d'acabar el batxiller, va entrar en el seminari i antes de fer-se capellà va sortir. Una vegada acabats els estudis, va donar classes a magisteri i a la universitat. No varen ser poques les vegades que va reunir els seus estudiants a casa seva del carrer de Santa Clara i també a la casa que tenia a Esporles, que havia estat dels amos de la granja. Recordo algunes reunions allà amb companys meus d'estudis i amb ell mateix, en les quals, a part de servir-nos uns exquisits tés, que eren la seva especialitat, també ens recitava poemes i alguns fragments també de la novel·la que en aquell moment estava treballant. Era un bon company d'universitat, un bon col·lega, no? Una persona que sempre anava, jo diria, en la veritat per davant, deia el que pensava, encara que no t'hagués degradat o deia, no? I això, en el final, també sempre és una cosa que s'ha d'agrair. Quan pensa en Guillem Cabré com a escriptor, em fa molta enveja. Em fa molta enveja perquè tenia una capacitat creativa que semblava que no havia de tenir mai aturall, semblava que no tenia barreres, que tot era possible. Hem de pensar que Guillem Cabré es va dedicar als 3 gèneres majors de la literatura. I era una persona que te solia dir: Pere, vine aquí, ara te llegiré un poema, i te llegia un poema que ell acabava d'escriure. Vivia ell d'aquesta manera la literatura, no? La vivia d'una manera molt intensa. Jo crec que la memòria de Guillem Cabré quedarà sobretot com a poeta. I els seus poemes me va agradar molt la sinceritat bestial que a vegades té escrivint. El primer llibre de narrativa que va publicar és aquell que se titula Tombet, no? I que el títol és molt graciós, perquè ell explicava que quan tens tombet hi poses un pot de preba, i un pot d'aubergine, un pot de patata, un pot de tot. Ell havia fet el mateix amb aquestes narracions, i aquí hi havia un poquet de tot. Són unes narracions que en realitat havien aparegut en el setmanari Falanich. Totes aquestes narracions són pràcticament esbossos de petites novel·les que després hauria pogut desenvolupar molt més. Record que un dia
ens van veure i em va dir: escolta, Bernat, hi ha un director català, que és Manuel Macià, que duia la companyia de ballet d'art dramàtic, que tenia intenció d'estrenar una obra seva, que era Los Roselles diuen no. Era un triangle d'una mare, un fill i un servent, i tocava el tema de l'homosexualitat. Era un paper dur, perquè havia de sortir amb unes escenes una mica fortes, sobretot l'any 78, que per mitjà d'en Jaume Vidal Alcover mos va dur en el Festival de Sitges. Podem mirar els primers llibres de Guillem Cabré, Barcelona o Carta Oberta, i poden dir que bo que era, però a mi em sembla que el més important és l'evolució. I si un mira com és l'evolució des dels primers llibres fins al darrer llibre, que és Amor somriu de perfil, una persona endevina perfectament que el que havia de venir després encara havia de ser molt més bo. El 78 ja treu una novel·leta, no? Una novel·la breu, no? Que se titula Amanda d'Ossai o la vertadera vida de Catalina Rigo, no? I que és un llibre amb el qual va guanyar un premi en les festes literàries que feien en aquells anys a Campos, no? És un llibre que jo crec que aquí ja planteja el conflicte entre allò que són els personatges, allò que un és i allò que voldria ser, no? Jo crec que en Guillem un poc vivia aquest conflicte, no? Ell era un home que li va tocar viure al segle XX, l'època moderna, i en el fons ell era un home romàntic. Crec que era l'any 83, estant aquí en Guillem, un dia me diu: estic muntant Edip, de Jaume Vidal Alcover. I efectivament vaig fer el Corifeu a Edip. Edip va ser una obra que vaig disfrutar moltíssim. Vaig tenir de més molt bones crítiques d'aquest personatge. En Guillem va estar molt content i visualment era una obra preciosa. Va fer una feinada tant a nivell d'escenografia com a nivell de vestuari. Havia evolucionat cap a unes formes molt clàssiques i de domini de l'estrofa, de domini del vers, de domini del metre, però no d'una manera postissa, sinó assumida d'una manera natural. En això ajudava també el seu estudi cada vegada més important dels poetes que l'havien precedit i sobretot de Joan Alcover i Llorenç Moyà. Merlot, que va aparèixer l'any 77, jo crec que és una novel·la on demostra aquesta admiració que ell sentia pel segle XIX, no? Realment és el xoc entre dues classes socials en el fons enfrontades, no? Que en Merlot, que és el símbol de la llibertat, però de la llibertat empresonada, no? Una altra experiència amb en Guillem, dirigit per ell, va ser Doble joc, que va ser, crec, la darrera vegada que vaig fer feina amb ell a nivell d'actor. Jo diria que era com a teatre polític, una obra com a molt seriosa, molt dura. En aquell moment tampoc s'havia fet aquí a Mallorca res de teatre polític. Retrets i pregàries, que és un llibre que ell va publicar quan va fer 40 anys per lliurar als seus amics. És un llibre molt important que marca la frontissa cap a una maduresa poètica molt interessant. I després d'aquest llibre ja Amor somriu de perfil, publicat a l'editorial Columna, amb les tres parts que el componen, també juga amb estrofes populars, amb estrofes cultes com el sonet i també amb dècimes, que és una forma tan popular com culta. Jo professionalment el que he llegit més, llegit no, après de memòria i fins a la societat, són els seus poemes. Com a poeta sempre m'ha interessat molt. El Minotaure, no? Que és la seva darrera novel·la, que se va presentar quan ell ja estava en els darrers dies de la seva vida. Seria també una segona passa d'aquesta crònica de la desaparició de l'aristocràcia mallorquina, però que també és la desaparició de tota l'aristocràcia, diguem-ne, europea. La darrera cosa que vaig veure d'ell era Barencs, que damunt de la temàtica de la Maria Antonieta
que va ser una obra també barroca, una obra fantàstica, un muntatge espectacular. Realment la seva obra és bastant breu, no? Perquè ell va escriure molt més teatre i molta més poesia que no narrativa. Pertany pràcticament només a uns anys que són dins dels anys 70, principis dels 80, no? Bàsicament. I en el fons també aquesta obra narrativa té molt a veure, jo crec que en l'obra teatral, perquè en Guillem era un gran escenògraf, no? Una persona que li agradava molt el teatre, i en les seves novel·les hi veus també que darrere hi ha un home de teatre. Dins tota la seva sinceritat, ell no feia teatre, ell vivia dins un teatre. No? Jo vaig muntar l'any 78, crec que era, Taula Rodona, i precisament, curiosament, el primer muntatge que vaig fer en Taula Rodona va ser Esfilats, que era una adaptació d'una rondalla mallorquina d'en Guillem Cabré. I tota la vida, durant tot aquest temps, sempre tenia al cap he de fer qualque cosa sobre els seus poemes. No vaig arribar a fer un gran muntatge perquè tampoc tenia l'oportunitat de fer-lo, però sí vaig fer recitals de poemes tant a Barcelona com aquí a Palma. Un dels muntatges que record que a mi m'han agradat més d'en Guillem Cabré, que eren textos d'ell, eren els monòlegs. Record que eren tres actors fantàstics, en Catalina Valls, en Pere Caminals i en Miquel Moll. Va ser un muntatge molt diferent de tot el teatre que havia fet ell. Jo crec que si ell hagués viscut més, hauria fet molt més treballs similars en aquests monòlegs, perquè va ser un treball meravellós. La seva pèrdua va ser una llàstima humana, òbviament, perquè era un home jove, però també va ser una pèrdua literària importantíssima, perquè hem de tenir en compte que Guillem Cabré era un autor, però, a part d'això, era un activista cultural. El fet només d'haver-se dedicat a posar en escena òperes i obres d'altre ja el marca com a tal. En Guillem estava molt enamorat d'una sèrie d'escriptors i de cineastes també que parlen d'aquesta aristocràcia que s'enfonsa. Guillem Cabré jo el definiria com una persona pensant una mica en casa seva, així com era ell, que tot ho volia amb una estètica tan fantàstica. Era una persona discontinuada, totalment. El vaig conèixer poca estona, però, clar, com que teníem els assajos i mos veien sovint tots, i això va ser una persona que, com a ésser humà, em va impressionar. Jo en Guillem l'admirava molt perquè és una de les persones, i mira que n'he conegut molt en aquest món, que, per dir-ho d'una manera molt tendra, molt directa, però molt autèntica, en Guillem era una persona que havia comprat pràcticament tots els números de la rifa, per això no dic un desgraciat, però per anar d'amargat per la vida, perquè realment la vida era un desafiament, la seva vida. A partir de no res s'havia d'anar construint. Ell era molt entusiasta, era molt romàntic, en el fons, una persona que vivia molt la seva obra, les coses que escrivia, s'emocionava molt amb una pel·lícula que havia vist, amb un llibre que havia llegit. No? En el tracte diari era una persona molt afable i de molt bon tracte, no? Un company molt bon company. Un home que s'havia manifestat tal com era i anava pel món sense cap complexa. Era una persona que tractava amb tothom però no humillava ningú i arribava a tenir una amistat preciosa amb tothom. I era una de les persones, per lo millor, que en aquest món que deia més les veritats i les deia de cara. I tot això feia un conjunt de coses que quan el coneixies de prop el haguessis d'estimar necessàriament. Era una persona elegant, sèria, discreta, però al mateix temps tenia aquells ullets, aquell somriure com de nin entremaliat, o sigui, que crec que no havia deixat mai de ser un nin, amb el bon sentit de la paraula, en conservar totes aquestes coses que perdem quan mos feim grans. Un que deia, va tenir la sinceritat de mostrar-se com era,
però sempre la dignitat de mai exhibir-se. Vull dir, era dels primers a Mallorca que va ser homosexual tranquil·lament, sense més complicacions, ni ningú s'atrevia a fer-li cap interrogant perquè a veure amb una naturalitat que espantava. Conèixer en Guillem va ser una experiència per jo positiva, perquè a més he de dir que jo he fet teatre, vull dir, té molts anys, i faig teatre, segueix fent teatre gràcies a en Guillem Cabré una mica, perquè va ser ell qui me va ajudar en el principi i me va fer ganes de fer teatre, i encara tinc ganes avui en dia. Mare esgarrifa rampes en noces de diamant. L'eternitat sou vosaltres, jo vull morir estimant. M'agradaria dedicar el dia a aquests versos perquè l'eternitat sou vosaltres. I això era una teoria que compartíem molt amb Miquel Àngel Riera i amb ell, i això, que el que hem de fer és viure en aquest món, però si volem perseverar, si volem tenir una eternitat, hem de deixar qualque cosa en el cor de qualcú. I en Guillem mos va deixar gravada la seva eternitat. És increïble com és de les persones que estan més vives i que me'n parlen més. I ell va morir estimant. El Minotaure es va presentar quan ell ja estava molt malalt i ja no sortia de la clínica. Es va presentar als jardins de Can Marc el mes de juny de 1990. Ell ja dic que no hi va poder assistir, però hi va enviar una cinta enregistrada amb la seva veu que explicava la novel·la, però no només explicava la novel·la, sinó que també era un missatge de comiat a tots els que érem allà. I la seva mort va ser una cosa íntima, només hi havia la família i nosaltres, i se'n va anar. Tan sols per companyia tinc jo la mala fama, que envolta i m'agombola, traçant un just conhort. Com que ella és generosa, aquell que la proclama la fa gaudir en la vida, venjança de la mort. La mala fama ostenta segura una ampla gamma de facultats possibles que brinda a l'home fort. Encén d'enginy i força la soca on pren la flama i cavilant disposa la fira de la sort. Per mi no valen normes ni lleis autoritzades que em vinclen a la força davant els preceptors. Tampoc costums, ni dogmes de potestats sagrades, que menyspreant condemnen els gusts dels meus amors. Vull viure aquesta vida marcant un pas de dansa, amb ritme d'home lliure, forjat en l'esperança.